Aquesta expedició, la de les 9:35 del matí, és un dels 8 nous serveis de l'E7 entre Bigues i Riells i Barcelona. El Departament de Territori i Sostenibilitat amplia tot el mes d'agost l'oferta de la línia Bus Express de la Vall del Tenes amb l'objectiu d'arribar amb més usuaris i augmentar el trànsit fins a la capital catalana. En concret, respecte de l'horari de l'agost de l'any passat, hi ha 8 expedicions noves d'anada, 2 a primera hora del matí i 3 a mig matí, i 3 més a la tarda. Pel que fa al trajecte de tornada de Barcelona al Vallès Oriental, se sumen 9 noves sortides, 4 al matí, 2 al migdia i 3 a la tarda. La línia E7 transcorre per la Vall del Tenes en direcció a Barcelona per autopista. Això permet un servei més ràpid perquè es redueixen les aturades a cada municipi. Aquest servei passa en concret per Bigues i Riells, Santa Eulàlia de Ronçana, Lliçà d'Amunt, Lliçà de Vall i Parets del Vallès. Més de 910.000 persones es van moure amb aquest autobús l'any 2017. Es tracta d'un increment d'un 3% d'usuaris respecte de les dades del 2016.